Gràcies, senyora presidenta. Senyora Català, gràcies per la seva interpel·lació. Comencem per alguns conceptes bàsics. Consellera, senyora Salvador, és consellera de Vivenda, Obres Públiques i Vertebració del Territori, no d'Infraestructures, serà la senyora Bonich. I jo sóc consellera d'Igualtat i Polítiques Inclusives. No, per a situar les coses. Com ve situar les coses? Perquè uno comença errant el nom de les conselleries i acaba errant en la interpel·lació. Altre concepte bàsic. Mire, vostè no ha entès una cosa. I és la diferència entre l'antic govern, del qual vostè formava part, i este govern. L'antic govern estava format per un sol partit. Però uns no se parlaven amb els altres. Entonces vostè no entén lo de la transversalitat, perquè a diferència de vostès, este és un govern que està format per dos partits i un altre partit que dona suport des del Parlament, però ens parlem uns als altres, hasta ens tenim afecte. I la transversalitat funciona. I entenem que l'empobriment de la gent no és una qüestió de la Conselleria d'Igualtat i Polítiques Inclusives solament, sinó que és una qüestió de tots. I entenem que les polítiques, per a la gent més vulnerable, no és només una qüestió de la meva conselleria, la conselleria que jo presidisc, és qüestió de tot el Consell. I tot el Consell està implicat en posar en el centre les persones. Si aquests conceptes bàsics els tenim clars, entonces ja entrem en matèria. Mire, vostè sap que estem en emergència social i esta comunitat especialment empobrida, un terç d'exclusió social, la pobresa infantil galopant, etcètera. Per la crisi econòmica, sobretot per la gestió perversa de la crisi, agreujada, òbviament, per governs com el del senyor Rajoy, per les imposicions de la Troika que vostès recolzen, i pel govern antic, si el senyor Castelló me deixa i és tan amable, per el govern antic que no tenia molta empatia en aquest tema, del qual vostè formava part, per cert, però vostè duia la part d'educació. Lo de la pobresa, pues ja no anava amb vostè. Per tant, ara tenim més col·lectius vulnerables, tenim nous perfils d'empobriment front als perfils clàssics, nous perfils d'exclusió i noves dimensions de l'empobriment. I dintre d'esta realitat, nosaltres el que hem fet és, primer, situar el problema. Això és un problema que ve de l'antic govern, ve donat per una situació i una gestió d'una situació econòmica, i ve donat també, per què no dir-ho, en connivencia amb les grans elèctriques, que també tenen part de responsabilitat en aquest tema, com per cert, elèctriques, portes giratòries on exmembres del govern del seu partit se senten en els consells d'administració, mentre les elèctriques tallaven la llum, l'aigua i el gas a la gent corrent quan no podia pagar. Això, dit siga de pas. A partir d'ahir, efectivament, l'acord del Botànic en l'eix el nuestro, situese, diputado. Per favor, per favor, deixem que parli. I si acaso, quan vulga, m'interpel·la. Jo puc vindre així totes les setmanes i vostès m'interpel·len tot el que vulguin, però d'un en un. L'acord del Botànic recull en el primer eix, rescatem persones. I en l'article 3, l'obligació de les administracions per a garantir el dret a l'aigua, al gas i a la llum. Este acord compromet, com dic, a tot el govern. Què van fer? Des de vicepresidència i la conselleria es va dissenyar ràpidament de la mà dels municipis i les diputacions, que se les ha deixat vostè, senyora Català, un pla d'emergència social per a combatre l'empobriment energètic durant el 2016, mentre es dissenyaven i preparaven els canvis normatius de les polítiques públiques necessàries per a donar una resposta integral. Nosaltres apleguem en juliol al govern, i este pla és dels primers que comença a dissenyar-se, però òbviament vostè sap els terminis dels canvis normatius, i este és un pla de transició, diguem-li així, perquè el pla integral i multidimensional té més temps d'elaboració. Vam realitzar al novembre una enquesta i un mostreig entre els municipis i de la inversió social que suposava cobrir les ajudes d'emergència per a subministrament d'energia per part dels serveis socials de base. En aquesta informació es van mantenir diferents reunions amb municipis, diputacions provincials, per a, com dic, elaborar este pla. Per cert, tinc que donar les gràcies als municipis i a les tres diputacions per la resposta que vam rebre en este tema. De manera que les diputacions assumixen la cobertura als municipis de menys de 20.000 habitants i la conselleria
assumia augmentar un 48,26% les ajudes d'emergència social, hasta 1,4 milions d'euros que vostè ha anomenat en la seva intervenció, si no m'enganya. Bé, la nova ordre nominal als municipis, que està ara mateix en el Consell Jurídic Consultiu, val? Que és una línia nominal als municipis, no és una ordre per a les persones. Aquest és un altre concepte que vostès tenen que entendre. Nosaltres volem treballar en cooperació amb les altres institucions. I això té que veure amb que no necessitem fer-nos una foto en cada ordre de convocatòria d'ajudes. Ponga un pobre en su mesa i nos haremos la foto con él. Això és el que fem vostès. Nosaltres volem vehicular això a través de qui? A través dels municipis i a través dels PEIs. No volem complicar-li tampoc la vida als ciutadans que prou tenen estar en una situació d'emergència social. Val? Què canvia respecte a la seva? Per exemple, que el model de família ara ja no és motiu de discriminació com passava en vostès. El model d'unitat de convivència. En la seva ordre, la del seu govern, dos persones majors que visqueren juntes no podien accedir a les seues ajudes. Per què? Pues vostès sabran per què. I les coses aquestes de les imposicions morals de vostès. Però nosaltres entenem que s'ha de tenir en compte la unitat de convivència. Qui viu en esta casa? Estes persones mos té igual, si estan casats, si no, si tenen fills, si no, perquè en la seva ordre les persones sense fills tampoc podien accedir. Amb la qual castigaven les persones majors, dit siga de pas, a banda de discriminar per el nucli familiar. Nosaltres ens té igual. Si se passa fred, se passa fred. Tinga uno fills o no els tinga. Estiga casat o no estiga. Convisquen de la manera que convisquen. Ara a esta ordre poden acudir totes les unitats de convivència, val? Que no supera la quantia mensual de l'IPREM, 532,51 euros, i acredite l'impagament d'un rebut o el requeriment de l'empresa comercialitzadora per al tall de subministrament. Val? Front del xec que vostès donaven de 100 euros, vostès dient, ai, nyas, 100 euros i ja s'apanyaran. Pues home, igual n'hi ha famílies que necessiten 30 i famílies que necessiten 200. Per això és vehicular-lo a través dels municipis, perquè és el treballador social del municipi que sap quina necessitat té cada família. Vostès en 100 euros ho apanyaven tot. Si la persona necessitava 120 euros, pues a passar fred. Així la quantia puja hasta 500 euros, 5 voltes. Hem multiplicat per 5 la seva quantia. Per 5, senyora Català. I per tant, atenem a les situacions individualitzades. Vostres en 100 euros se llevaven el problema de damunt i damunt no contemplaven quan se talla la llum o se talla un subministre, el reenganxe és caríssim. Això vostès tampoc ho tenien en compte. Efectivament, a banda estan les ajudes que vostè ha anomenat de la Conselleria de Vivenda, que vostès ja van demanar la compareixença de la consellera i els va explicar, i jo no me vaig a estendre sobre això, a no ser que vostè tinga alguna qüestió en concreta que vulgui que li explique. Està el conveni de col·laboració amb les empreses comercialitzadores per a evitar les tallades del subministrament, és a dir, actuar com a administració abans de que se produïsca el tall, i també està la nova concepció que tenim de com hem de combatre l'empobriment. Esta conselleria el que vol és que en acabant això se vehicula a través tot de la renda garantida de ciutadania i que les persones no tinguin que acudir a 50 finestretes per arreglar-li un problema, que és el problema de l'empobriment. Però per això, com vostè comprendrà, necessitem un poquet més de temps. Aquest és el primer any, senyora Català, i crec que per ser el primer any els hem donat a vostès sopes con ondas. Moltes gràcies. Gràcies, senyora vicepresidenta. Per a rèplica, la senyora Català. Gràcies.